Aquest cap de setmana s'ha fet el tercer i últim taller de pa pallès que ha organitzat l'Ajuntament de Santa Eulària, un taller on no només s'ha fet pa, sinó també altres elaboracions tradicionals a base de farina. Així, els seus alumnes han après a fer coques de verdures i de sobrassada, galetes fortes, crostes i també sopes gòfies, una forma de tastar el primer oli premsat en el trull. Un dels mestres del taller, en Vicent Palermet, té molt clar que el pa pallès té una qualitat excel·lent, sobretot quan es fa en forn de llenya, com s'ha de fer. Forn de llenya sempre es nota molt la diferència. I a més, aquí duc farina de xeixa i farina de mullar roig, que són dos blats antics i vicencs, i fem pa amb ells i el gust és completament diferent. A més, ara que ve la Setmana Santa, en aquest taller també s'ha ensenyat la recepta del cuinat, un dels plats més típics d'aquesta festa. Aquesta setmana era molt reservat es menjar cosa de carn ni coses que tinguessin carn. Bueno, es fa per la tradició que hi ha de sempre, per costum i perquè agrada a la gent. Perquè, bueno, és que li agrada, és bastant bo. Els 3 tallers de pa pallès que ha organitzat Santa Eulària han completat les places en pocs dies en les 3 convocatòries. Un èxit aclaparador que, atès l'interès que desperten sempre les nostres tradicions, de ben segur es repetirà en properes edicions.